Hola, Sílvia Orriols. Hola, Bona tarda i s'estrena el Faristols, així que benvinguda. moltíssimes gràcies. L'atac i l'incendi de la mesquita de Piera. Ho condemna? Bé, de fet, encara hi ha una investigació en curs, no se saben les causes exactes de tot plegat i, evidentment, doncs, es fa difícil, no?, de condemnar uns fets que encara no s'han esclarit. En aquest sentit, doncs, aquesta setmana passada se'ns va proposar al Parlament aprovar una declaració on es vinculava amb certs discursos o amb certes opinions polítiques a aquesta crema concreta d'aquest edifici. Evidentment, fins que això no estigui provat i estigui demostrat, nosaltres no ens pronunciarem al respecte, no ens precipitarem com la resta de formacions polítiques. Vostè no creu així que això destorbi d'alguna manera o afecti directament a la convivència? Jo crec que el que afecta a la convivència són els discursos radicals que s'emeten dins aquests centres de culte. L'incendi de la mesquita de Piera, la batalla campal entre veïns i ocupes a Sabadell amb ferits per apunyalament, els aldarulls a la Barceloneta en revolta contra uns delinqüents multireincidents, a Polinyà després d'un robatori amb violència i la desfermada a Torre Pacheco. Segueixen un mateix patró? Jo crec que és evident que se'ns n'ha anat de les mans la situació, que la inseguretat a Catalunya no para de créixer i que el govern no actua amb contundència per frenar aquests aldarulls i aquests episodis extrems de violència i de delinqüència que es produeixen arreu del territori. A aquesta localitat murciana, Torre Pacheco, s'han desplaçat grups extremistes al crit de cacera, ràtzies nocturnes per apallissar nouvinguts i el que es posi per davant. Ho considera un acte criminal? Evidentment, no es pot anar empaitant a la gent ni, evidentment, agredint a la gent sense motivació ni causa, només per acusacions infundades, no? Per tant, em sembla reprovable i evidentment, ho condemnem. Això sí que és un tema que hem de ser tots contundents a l'hora de condemnar aquests fets delictius. És legítim pensar el que sigui, però, evidentment, mai sense arribar al punt de persecució contra persones. Això és inadmissible. A Mataró ha estat detingut el líder de la plataforma supremacista i xenòfoba Deport Them Now, Deportem-los ara, acusat d'instigar aquestes caceres, convocatòries, per cert, que no hem dit, no autoritzades. El mateix grup que va participar el maig passat a la manifestació liderada per Vox arran dels aldarulls a Cerdanyola. Què s'hauria de fer, diputada, amb aquests delictes d'incitació a l'odi? Bé, evidentment, com he dit abans, tot pensament és legítim si és defensable argumentativament, però això no et dona dret a traspassar la línia ni a utilitzar ni a emprar la violència per defensar aquestes idees. I, per tant, qualsevol formació, qualsevol organització, tant si és vinculada a l'extrema dreta com a l'extrema esquerra, com a qualsevol altra ideologia político-religiosa, etc., doncs, evidentment, això s'ha de frenar, s'ha d'aturar i s'ha de no només condemnar, sinó que s'ha d'investigar i hi ha d'haver unes condemnes fermes i unes sentències al respecte. Hi ha un codi penal molt clar en què, doncs, evidentment, això no és admissible. Això de deportar migrants, vostè també ho proposa. Sí. Quants? Bé, tots els que han entrat de forma irregular han de ser immediatament deportats, conjuntament amb tots aquells que, tot i que han entrat legalment, hagin comès cap tipus de delicte damunt el nostre territori. El que no podem fer és permetre l'entrada massiva i invasiva d'immigrants i, a més, doncs, quan cometen infraccions, actes incívics, actes delinqüencials, doncs, a més, assumir la despesa, no?, que el seu ingrés a presó ens pugui comportar. Això no és admissible. Totes aquestes persones que han delinquit damunt el nostre territori han de ser immediatament repatriades i han de complir condemna al seu territori d'origen. De primera i segona generació? Sí. És que el problema que tenim aquí a Catalunya, i especialment en comunitats molt concretes, és que no es produeix el fenomen de la integració ni de l'assimilació i, per tant, de vegades es produeix el fenomen contrari, és a dir, que la tercera generació és fins i tot més radical en els seus postulats que no pas la primera, no? I, evidentment, totes aquestes contracomunitats posen en risc la convivència, posen en risc les nostres democràcies i els nostres marcs de drets i de llibertats i no ens ho podem permetre, s'ha d'aturar aquesta amenaça. Li deia de primera o de segona, vostè m'ha afegit de tercera, perquè els migrants de segona, de tercera ja més, són tan espanyols com el seu DNI. Bé, és que si entenem la nacionalitat com un DNI, probablement sí, però si ho entenem com el fet de compartir un mateix marc cultural, un mateix marc moral, doncs és evident que no és el mateix. I com ho faria, això de deportar?
Bé, com estan fent d'altres països de la Unió Europea i de fora de la Unió Europea, no? Espanya també ho fa, de portar. Sí, evidentment, sí. De fet, tenim persones, delinqüents que corrien per Ripoll que han set deportats. Hi ha casos també a prop, no? Però vostè sap, jo suposo que vostè sap, que toparia amb la impossibilitat de dur-les a la pràctica. Les deportacions, per començar, li han d'acceptar els països d'origen. Aquest és un problema i és que països com el Marroc juguen amb aquest factor per coaccionar i per amenaçar els països europeus, no? I de moment sembla que la Unió Europea permet aquest tipus de coaccions i cedeix, no? Fins i tot abocant quantitats econòmiques per no veure's encara més perjudicat per estats com el del Marroc. Jo crec que aquí s'ha de tenir mà dura i s'ha d'actuar amb fermesa. Però aleshores com ho faria, deportar? Bé, Vull dir, és gairebé impossible, per no dir... No, hi ha països com, per exemple, Anglaterra, que han fet tractats amb d'altres tercers països i aquests tercers països estan disposats a acollir tots aquests immigrants que deporta, per exemple, Anglaterra. És quelcom que s'està instaurant a diversos països europeus. Vol dir que l'Estat ho hauria de fer, perquè Catalunya no podria fer-ho, no? Evidentment necessitem competències plenes en aquesta matèria i en moltes d'altres perquè Catalunya se'n puguin sortir. No sé si dir-li que això és un brindis al sol, però vale. Considera que Catalunya està mal finançada? Considerem que hi ha un infrafinançament molt important, fruit d'un saqueig fiscal que s'ha anat prorrogant al llarg del temps, amb més de 20.000 milions d'euros. Estem parlant d'una aportació bastant important que permetria dotar de molts millors serveis i de moltes més mesures a aquest país i que, per tant, no podem renunciar-hi de cap manera. Necessitem que els impostos que recaptem es quedin a Catalunya i s'inverteixin en els catalans. Els diners dels catalans han d'anar pels catalans. Està a favor o en contra del principi d'ordinalitat, que una comunitat no quedi per sota en rebre després de contribuir a la caixa comuna? És que Catalunya no és una comunitat autònoma, Catalunya és una nació, per tant, s'ha de quedar amb la totalitat del que recapta. Les comunitats autònomes que s'ho facin com els hi sembli, que nosaltres ja no hi entrem ni volem condicionar-ho, però Catalunya no és cap comunitat autònoma. Aleshores, a l'acord de finançament subscrit entre governs aquesta setmana, a vostè què li sembla? Un acord absolutament inconcret, que no estipula cap mesura concreta i que, evidentment, no millora el finançament de Catalunya més enllà dels titulars. Una mica Esquerra necessitava aquesta mesura per poder justificar el haver investit el senyor Salvador Illa, però ha quedat palès i demostrat que això no passarà, evidentment, i que la investidura no es va produir en benefici dels catalans o de millores de finançament, sinó per, d'alguna manera, mantenir càrrecs que tenien durant l'anterior govern i que el senyor Salvador Illa ha mantingut durant la seva legislatura. Hi havia interessos particulars i partidistes molt més que no pas interessos públics. Considera que algú està guanyant temps amb aquest acord? Tots els participants, de fet, no? El senyor Salvador Illa necessita aprovar uns pressupostos, necessita anar fent la viu-viu a darrere dels comuns i d'Esquerra. Esquerra necessita justificar, com deia, aquesta investidura que va dur a terme d'un espanyolista confés i, per tant, d'alguna manera tots juguen allò que vulgarment se'n diu la puta i la Ramoneta, no? A veure, qui dia passa, any empeny. De les coses que s'han quedat al preàmbul de lleis, anoto Catalunya com a nació, a l'Estatut raspallat, la declaració d'independència a la llei de transitorietat el 2017, i ara tenim l'ordinalitat, el preàmbul de l'acord del finançament com un desideratum, no? Un desig de Catalunya. Això? A mi em sembla que és la constatació, no? De que tot intent d'intentar encaixar dins d'Espanya o de trobar un lloc just dins l'estat espanyol és totalment impossible i inviable i que no hi ha entesa possible ni amb els governs espanyols siguin de dretes o d'esquerres, perquè el que vol fer Espanya és continuar escanyant i saquejant Catalunya. Vostè porta al programa aixecar la suspensió de la DUI i declarar la independència de Catalunya. Com la faria, la secessió? Bé, evidentment hi ha d'haver un temps de preparació previ perquè Catalunya sigui capaç d'assumir totes les competències que ara mateix està desenvolupant Espanya al cim del nostre territori. Hem de garantir el control d'absolutament tot, perquè evidentment el país no pot deixar de funcionar des del minut zero i evidentment hem de tenir també un suport internacional que ens permeti aguantar els primers mesos en què probablement patirem un boicot, si més no de la Unió Europea. Control de fronteres, estava dient, veritat? Evidentment. Això em sona, Necessitem exercir el control fronterer per determinar qui entra i qui no dins el nostre territori. I això vostè ho veu possible? Evidentment, per això lluitem. No només ho veiem possible, sinó que a més ho percebem imprescindible si volem que Catalunya sobrevisqui. Però és fàcil.
Fàcil no ho és, les coses importants, les coses rellevants mai no són fàcils, però cal continuar lluitant. I una per recepta aconseguir-les. màgica? No hi ha receptes màgiques. Vostè està disposada a anar a la presó? Jo estic disposada, si mai arribo al govern, a empresonar tot aquell que suposi la voluntat del poble català. Li preguntava per vostè. Jo he respost. La resposta si me l'ha evadida, la pregunta. Perquè em sembla que aquesta posició victimista reiterada que ha anat encapçalant, no, l'independentisme és errònia, que nosaltres som el nostre país, estem defensant el nostre dret legítim a restituir l'estat català i, per tant, no hem de pensar en el que ens farà l'estat espanyol, sinó que hem de pensar què farem nosaltres si l'estat espanyol atempta contra els nostres drets. I què farem? Evidentment, com he dit abans, prendre el control del territori i impossibilitar que es pugui atacar la voluntat del poble català, com es va fer, per exemple, en el referèndum del 1 d'octubre. Sílvia Orriol s'exiliaria, si calgués? Jo no me'n vaig de Catalunya. De fet, reiteradament, no? I amb to de sornegueria se me retreu que sóc poc viatjada i sempre ho responc, sí, sóc poc viatjada perquè jo em quedo sempre a Catalunya. Que vol viatjar més? No, tot i que hi ha molts racons de Catalunya que vull veure abans de morir-me. Ara m'ho explicarà això. Dimarts vinent el president Illa compareix al Parlament per la corrupció al PSOE. Què n'espera i per on anirà Aliança? Bé, penso que la corrupció és extensiva a totes les formacions polítiques, que els darrers casos són absolutament escandalosos i que fan que el poble perdi la confiança d'alguna manera en els seus representants. Som aquí per batallar pels interessos i pels drets dels ciutadans i resulta que hi ha tota una sèrie de polítics que el que es dediquen és a enriquir-se de manera personal. Això és absolutament recambolesc i espero que es prenguin les mesures judicials oportunes i que realment hi hagi penes dures al respecte. Vostè és molt crítica amb els partits. És antisistema? Soc anti aquest sistema polític, no? Perquè jo sí que crec en el servei públic, em crec servidora pública i realment defenso els interessos dels meus votants. No he vingut aquí a lucrar-me de manera personal d'ells o a intentar fer tripijocs per enriquir-me a nivell particular, sinó que el que estic és defensant un projecte polític en el que han cregut milers de persones i així ho han manifestat a les urnes. Abans m'ha fet una prèvia, però ara li pregunto una mica més. Quin balanç fa del primer any del govern Illa i de la irrupció d'Aliança en aquest altaveu parlamentari? Bé, començo pel segon. Realment estem molt satisfets d'haver obtingut aquest altaveu que ens ha permès estendre el nostre missatge arreu de la nació catalana. De fet, ho hem notat no només amb el gruix de nous militants que hem fet, sinó també les enquestes demostren una tendència a l'alça pel que fa al vot i estem molt contents i satisfets d'haver trencat aquest cordó sanitari que ens fan els mitjans de comunicació tradicionals gràcies a aquest altaveu que ens ha permès entrar a les llars catalanes i ha permès que totes aquelles persones que s'havien cregut les acusacions falses d'extrema dreta o de feixisme puguin derimir per la seva pròpia consciència si ho som o no. Això ens ha permès que moltes persones que abans ens havien estigmatitzat o criminalitzat s'hagin adonat que no érem res d'allò que els havien dit. I de l'Illa? Del senyor Illa penso que és un govern mediocre, és un govern evidentment en minoria, que no gaudeix del consens necessari, que intenta governar a còpia de decret llei perquè no té el suport permanent de cap altra formació política. Penso que és un govern dèbil i que faria bé de convocar noves eleccions. L'hem vista repartint coca en Ravella, escombrant la plaça després d'una boda. És aquest el perfil de polític d'Aliança? Penso que sí, som servidors públics, estem al servei de la ciutadania i allà on no arriben els treballadors de la casa perquè aquell dia fan vacances o tenen festa, evidentment hi hem d'arribar als polítics. Al Parlament Sílvia Orriol s'escolta als altres presidents de grup? Sí, els escolto atentament, sí. I què pensa quan escolta Ignacio Garriga de Vox? Bé, penso que hauria de fer les intervencions en català, respectant la llengua natural i pròpia del país, això en primer lloc, i segon, depèn. Hi ha intervencions que puc compartir part del contingut i n'hi ha d'altres que hi estic frontalment en contra, no? Igual que em passa amb la resta de presidents dels grups parlamentaris. Abans ha remarcat extrema dreta. Vostè diu que Aliança no és extrema dreta. Vox és ultradreta? Jo sóc poc d'etiquetar la resta de formacions i deixo que ells es qualifiquin, no? Vull dir, quan Junts es defineix com un partit de centre, jo em crec que és de centre entre cometes i l'anomeno així. Però vostè sap en l'eix que està a l'extrema dreta i que està a l'extrema esquerra. Jo crec que dretes i esquerres són termes poc definits,
que avui en dia els defineixen bàsicament per la posició que prens davant la immigració, i crec que això no és correcte. A mi, per exemple, se m'ha acusat de ser d'extrema dreta només per la meva posició contra l'islam i contra la immigració descontrolada. I jo considero que anar contra la immigració descontrolada i contra l'islam que avança arreu d'Europa és quelcom que poden practicar tant persones d'esquerres com de dretes. Considero que hi ha d'haver més factors que determinin, no, quin eix ideològic tens, i penso que Aliança Catalana no és extrema dreta. No és, de fet, a cap extrem, sinó que defensa una posició molt assenyada, molt central, no? Vox és islamòfob? Si ells s'han definit d'aquesta manera, m'imagino que sí. Vostè sí. Jo sí, sí. Però una cosa, la immigració més nombrosa és llatinoamericana. Pot ser. Pot ser. Jo sempre he partit de la posició de la comtal Vila de Ripoll, d'on soc batllessa, i allà doncs, el primer problema que detectem és la contracomunitat marroquina. Evidentment també doncs, hi ha conflictes amb algunes comunitats llatines que també doncs, generen episodis recurrents de violència, d'incivisme, i també evidentment intentem abordar-ho. Sílvia Orriols és racista? No, jo crec en una sola raça, que és la raça humana, i a partir d'aquí doncs, el que hi ha doncs, són nacionalitats i ètnies, no? És a dir, grups que comparteixen una mateixa cultura, una mateixa història i que per tant fan via plegats. Quina és la política de pactes d'Aliança Catalana? Nosaltres no pactem. Nosaltres ni a Ripoll ni al Parlament de Catalunya no pactem amb ningú i som conscients de fet que només podem arribar als governs, ja siguin municipals o nacionals, governant en solitari, perquè evidentment la resta de formacions ens apliquen un cordó sanitari. Si deixessin d'aplicar-nos-lo perquè veiessin doncs, que realment la tendència és a l'alça i volguessin doncs, esquivar aquest cordó i intentar fer pactes amb nosaltres, tant a nivell municipal com a nivell nacional, no podríem fer-ho perquè segurament seria a costa, no, o condicionant el nostre discurs i les nostres polítiques, i nosaltres ens devem als nostres votants. Defensem un projecte polític molt concret i no acceptem que per culpa d'un pacte per poder obtenir governs doncs se'ns privi de continuar defensant aquest nostre projecte. Però Vox i PP no els hi apliquen aquest cordó sanitari. Vostès pactarien amb Vox i PP? Un govern de Catalunya. Evidentment tenim posicions... polítiques... Un govern de Catalunya, sí. No, jo entenc que, per exemple, quan es planteja doncs, una moció o el que faci falta, tothom vota en conseqüència, no? Per tant, sí, però una això cosa... no és el que jo li pregunto. Clar, això no és un pacte, això és que la resta de formacions doncs, et voten a favor o et voten en contra. Un pacte, signar un pacte concret, nosaltres no signem pactes amb cap formació política, i menys si condiciona o ha de condicionar el nostre discurs o les polítiques que puguem exercir. Però es planteja signar algun pacte o subscriure algun pacte més endavant? Nosaltres ens plantegem guanyar eleccions. Bàsicament és el nostre objectiu. I, de fet, a Ripoll ho hem constatat, on governem en minoria, no hem fet pactes amb cap altra formació política, estem a mercè, evidentment, d'aquesta oposició bel·ligerant i, per tant, doncs, batallarem per tenir la majoria absoluta que ens permeti prescindir d'aquesta bel·ligerància dels opositors. Alberto Núñez Feijóo també busca 10.000 vots per governar en solitari. També pot ser un brindis al sol, vigili, eh? No, nosaltres som bastant de tocar de peus a terra. Segons la darrera mostra del Centre d'Estudis d'Opinió, vostè quintuplica escons. Inicialment, com en l'anterior, ho fa a costa de les costelles de Junts per Catalunya. Però vostè creu que ja no li poden raspar més a Junts? Penso sincerament que el 80% de la població de Catalunya comparteix molt àmpliament el nostre discurs i que nosaltres no tenim sostre. També amplia frontera, vot frontera, de PP i de Vox. D'absolutament totes les formacions polítiques. I dels socialistes també? Per l'esquerra? De la CUP? Sí, també. És per aquí per on volen créixer? Raspant de tothom? Nosaltres som aquí per convèncer a tot l'electorat català en conjunt de que el nostre projecte és el millor per Catalunya i, conseqüentment, pels ciutadans que hi viuen. Creu que el creixement d'Aliança pot impedir tripartits d'esquerres a la propera contesa per les municipals? I si aquest és l'objectiu? L'objectiu no és impedir que els altres governin, sinó entrar nosaltres a governar i, evidentment, desplegar el nostre programa i el nostre projecte polític. Però vostè entra... Nosaltres no farem cordons sanitaris, no farem el que ens han fet nosaltres, evidentment no ho farem, respectarem doncs, la decisió de les urnes. O sigui, que no buscarà pactes, eh? M'està dient que no buscarà pactes. No. Dono per fet que tornarà a recórrer la qüestió de confiança per aprovar els pressupostos a Ripoll. L'oposició ja li ha tombat els comptes 2 anys. Es veu acabant el mandat o potser que pensi que li poden fer una moció de censura in extremis? Penso que no gosaran i que acabaré aquest mandat, si no vol. En aquests 2 últims anys,
Aliança experimenta un creixement sobretot a la Catalunya interior, Manresa, Vic, Olot, a Lleida avança, però a Barcelona i Tarragona Aliança no acaba de quallar. Potser que aquí, Barcelona i Tarragona, la gent no orriolegi el menjador de casa? Perquè encara no hi hem arribat. Ja ho riolejaran tard o d'hora. Sílvia Orriols encapçalarà la llista d'Aliança a Ripoll a les municipals del 2027? Sí, Sé que em dirà que cercarà la majoria absoluta. sí. Vostè se sent més batllessa que diputada? M'enorgulleix més el càrrec de batllessa de la Comtal Vila de Ripoll que no pas ara mateix el de diputada de Catalunya, perquè bàsicament el de batllessa em permet desplegar el programa electoral i com a diputada de l'oposició, doncs evidentment lluito contra corrent. I això marcarà que vostè pugui encapçalar la llista al Parlament el 2028? Sí, cada cop que m'ho han preguntat ho he dit. Com a batllessa tinc molt clar que em presentaré. Com a diputada, doncs, una mica ho deixaré en mans del partit, no? Si consideren doncs, que tenim les mateixes opcions presentant-me o no, evidentment jo no crec en la compatibilitat de càrrecs. De fet, dormo 4 o 5 hores diàries i, evidentment, aquesta situació no es pot aguantar de manera permanent, no? Per tant, si pogués fer un pas al costat ho agrairia, però, com dic, em poso a disposició del partit i, sobretot, del projecte polític que he encapçalat. La decisió que Aliança Catalana no concorri a les generals és inamovible? Totalment. Per què? Nosaltres no som espanyols, no som aquí per condicionar la política de l'estat espanyol, sinó que som aquí per expulsar l'estat espanyol de damunt Catalunya. Què n'espera del pronunciament de la justícia europea sobre l'amnistia? Bé, hi ha posicionaments enfrontats al respecte. Personalment no sóc partidària de la llei d'amnistia perquè ho considero admetre, no?, aquesta rendició que hi va haver de tot el processisme. Sí que a nivell humà doncs, entenc doncs, que hi hagi persones que vulguin acollir-s'hi perquè fa molts anys que malauradament doncs, no poden compartir moments amb les seves famílies o trepitjar la seva terra i per tant doncs, celebraré si finalment es produeix i poden tornar, però no sé en aquest sentit què decidirà la Unió Europea. I el català a l'Eurocambra? Bé, de fet, trobo molt trist i indecent que no puguis fer intervencions en català dins aquesta cambra, i més amb els mitjans tecnològics dels que disposem avui en dia, en què fer traduccions és tan fàcil, no? Tothom hauria de poder-se expressar en la seva llengua. Aliança Catalana avala l'ampliació de l'aeroport del Prat? Bé, nosaltres no apostem per un model merament turístic, sinó que sobretot volem reindustrialitzar el país perquè considerem que és un sector més òptim per al nostre jovent, no? Hi ha sous més alts, hi ha més estabilitat laboral, nosaltres el que volem és que la gent arreli i tingui famílies, per tant nosaltres el model aquest turístic, macroturístic, no l'acabem de compartir. Ara bé, creiem que s'han de fer estudis seriosos sobre si realment és necessari o no, i en aquest sentit doncs, ens hi mostraríem favorables, tot i que pensem també doncs, que hi ha aeroports a d'altres zones que caldria potenciar, perquè sembla que sempre aquest centralisme, no, de Barcelona i cal també doncs, potenciar la resta del país. Aliança Catalana no va participar en la manifestació de la Diada de l'any passat. Enguany l'ANC i Òmnium els exclouen de la mobilització? A mi també si m'exclouen, com no, perquè si tinc ganes d'anar-hi i aniré, això ho tinc claríssim, soc al meu país i evidentment participo del que em sembla. Trobo doncs, realment ridícul, no?, que s'intenti crear divisió interna entre els catalans, que s'intenti estigmatitzar una part dels catalans només per el seu pensament ideològic. Hauríem d'anar tots a una, no?, cercar aquesta unitat estratègica que ens permetés restituir el nostre estat i en tot cas en acabat ja ens barallarem per veure com el volem o de quin color el pintem, no? Però hauríem d'anar tots a una i a mi personalment em sap greu que entitats que han ser capaces de convocar, fer aquestes grans convocatòries arreu del país, doncs ara comencin a discriminar perquè tu penses això o tu penses allò, no? Si som tots catalans, tots hem de tenir-hi dret. Diuen textualment perquè el seu discurs va contra els drets humans. Jo defenso els drets dels catalans i que sàpiga que a dia d'avui els catalans som humans. Curiositat, quin és el percentatge de frau en el padró a Ripoll? Bé, hem detectat, des que vam començar a fiscalitzar-lo, no podria concretar-li, però entre un 18-21%. Estàvem sobre aquesta xifra. I això... immigració? Total. Tot? Tot. I d'una ètnia només? El 90% d'una ètnia. Sí. Bueno, ètnia, ètnia d'una religió, perquè no és ètnia ben bé. Sap, de l'enquesta del CEO hi ha una dada cridanera. L'accés a l'habitatge es manté com el principal problema pels catalans. Sí, i ha crescut 10 punts en un any. I repunta molt la insatisfacció amb la política, en segon lloc.
Mentre que la immigració i la inseguretat ciutadana es queden a gran distància, a tercer i quart lloc, com a principals problemes per un 9% dels encastats. No s'estarà fent caldo gros? No, perquè el primer problema que vostè detecta, que és l'habitatge, em ve condicionat també per les polítiques immigratòries. Quan tu tens un país de 6 milions, pensat per 6 milions, amb blocs construïts per encabir 6 milions i de cop doncs, passes a ser 8, doncs és evident que l'habitatge no dona de per més. No? Per tant, la immigració és responsable de bona part de la resta de problemàtiques que afecten el dia a dia dels ciutadans. Sílvia Orriols, Aliança Catalana, gràcies per compartir aquest dissabte en aquests micròfons. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Ens trobem. Adéu-siau.